Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau i aquesta setmana, malauradament, l'actualitat ha quedat marcada pels greus incendis que afecten a diferents punts del territori. Des d'aquí, des del Blau Cinema, volem enviar el nostre suport a les persones afectades i un reconeixement a la feina dels equips d'emergències que continuen treballant incansablement sobre el terreny. Per tots ells, per totes elles, va dedicat al Blau Cinema d'avui, la teva cartellera del Garraf. Tot i que alguns bombers i bomberes ho semblen, ja ens agradaria que els superherois existissin també fora de la pantalla i ens poguessin ajudar per apagar aquests terribles focs. Però de moment ens haurem de conformar amb l'Spider-Man, que torna al cinema. També parlarem del nou treball protagonitzat per l'Anne Hathaway, que porta un any imparable, de l'èxit que continua aconseguint l'Odissea del Christopher Nolan, de la nova oportunitat que tenen els petits i petites de la casa de veure a les criatures grogues més gamberres del cinema. Us convidarem també a esbrinar què hi ha darrere de l'èxit de Viatge al País dels Blancs i us informarem d'una nova proposta de cinema a la fresca aquí a la comarca del Garraf i gratuïta. Així que pren-te un descans, serveix-te alguna beguda ben fresca i prepara't perquè comencem aquí, en aquest fantàstic bosc que separa Vilanova de Sitges, la nostra cartellera amb les estrenes de la setmana. I per parlar de Spider-Man ho havia de fer des d'aquest fantàstic terrat contemplant l'Skyline de Sitges. Spider-Man Brand New Day marca el retorn de Tom Holland com l'Home Aranya en una nova etapa de l'univers cinematogràfic de Marvel. Després dels esdeveniments de Spider-Man No Way Home, Peter Parker haurà d'afrontar una nova aventura i un nou començament. No us en recordeu per què? Ara ho entendreu. No me lo creo, nuestro primer día en el MIT. MJ, venga, finge que no estás más contenta de lo que has estado en tu vida. No puedo. ¡Ah, lo sabía! Després que el món oblidés la seva identitat, Peter Parker viu completament sol i dedica la seva vida a protegir Nova York com a Spider-Man. Però una nova amenaça posarà a prova els seus límits i l'obligarà a afrontar les conseqüències de les decisions que va prendre en el passat. Hola, me llamo Peter Parker. Tengo que decirte algo que te va a parecer una locura. Tú y yo nos conocíamos. Estábamos juntos. Pero iba a pasar algo malo. May. Y la única forma de impedirlo era hacerlo más difícil. Vais a olvidar quién soy. ¿Qué? ¿De qué estás hablando? Voy a ir a buscarte y te lo explicaré todo. Más te vale. Te quiero. ¿Te quiero? Espera, dímelo cuando me vuelvas a ver. Porque no solo soy Peter Parker. Soy Spider-Man. Aquesta és la quarta pel·lícula de l'Spider-Man protagonitzada pel Tom Holland. L'actor torna a compartir repartiment amb Zendaya, amb qui aquest estiu també coincideix a l'Odissea del Christopher Nolan. Al repartiment s'hi afegeixen Jon Bernthal com a Punisher i Mark Ruffalo, que recupera el paper de Bruce Banner. Perdone, Dr. Banner. Necesito su ayuda. ¿Cómo has dicho que te llamas? Si el ADN está mutando, sería enormemente peligroso. El títol Brand New Day fa referència a una etapa dels còmics de Marvel publicada el 2008. Aquelles històries també presentaven un Peter Parker obligat a reconstruir la seva vida després que el món deixés de conèixer la seva identitat. Una idea que aquesta nova pel·lícula adapta per iniciar una nova etapa del personatge a la pantalla gran.
¿Alguna cosa más? Puede que nunca te lea esto. No. Puede que solo lo escriba para mí. Y quizá esa sea mi responsabilidad. Vivir solo con la verdad. Aquesta és la primera pel·lícula de l'Spider-Man protagonitzada per Tom Holland que no dirigeix John Watts. El relleu l'agafa Destin Daniel Cretton, que ha apostat per un estil d'acció més físic amb més acrobàcies i efectes pràctics. Renacimiento. El mateix Tom Holland ha explicat que és una de les entregues en què més seqüències d'acció ha pogut rodar sense dependre tant dels efectes digitals. Lo siento, estás en peligro. Te prometí que te mantendría a salvo. Por favor, debes confiar en mí. ¡Vamos! Bien. I si hi ha una actriu que aquest any no ha deixat de ser notícia és Anne Hathaway, protagonitzant la segona part del Diablo Viste de Prada, interpretant la Penélope a l'Odissea del Christopher Nolan, ara encapçala Mother Mary, el nou treball de David Lowery, en què assumeix un dels reptes més inesperats a la seva carrera, convertir-se en una autèntica icona del pop. Llevaba más de 10 años sin verla. Pero noté que venía hacia mí a miles de kilómetros. ¿Y si me dices por qué estás aquí? Sam, necesito un vestido. Mother Mary, estrella mundial de la música, prepara el seu gran retorn als escenaris. Abans del concert més important de la seva carrera, es retroba amb Sam, antiga dissenyadora de vestuari i millor amiga, aflorant ferides del passat i una relació marcada pels secrets, la culpa i els comptes pendents. Ah, sí, me acuerdo. Esto trata solo de ti. ¿Qué canción vas a cantar? Te la pongo, si quieres. No quiero romper mi racha. ¿De qué? De no escuchar tu música. Mother Mary explica una història completament original. David Lowery s'ha inspirat en el fenomen de les grans estrelles del pop contemporani, construint un personatge fictici, explorant la pressió que comporta convertir un artista en una icona mundial. Ya verás. Hay una conexión. Y no puedo explicarlo. A mig camí entre el drama psicològic, el thriller i el cinema musical, Mother Mary reflexiona sobre el preu de la fama, la identitat i la dificultat de separar la persona del personatge públic, preguntant-se què queda d'una persona quan tota la seva vida acaba convertida en un espectacle. No me gusta. ¿Es lo que quieres de verdad? Des de princesa, per sorpresa, fins a convertir-se en una de les actrius més prestigioses de Hollywood, Anne Hathaway ha construït una carrera marcada per la seva versatilitat, alternant grans produccions comercials amb projectes més personals. Guanyadora de l'Oscar pels Miserables, torna a demostrar el seu talent com a cantant posant la veu a totes les cançons de Mother Mary, transformant-se en una autèntica estrella del pop. Tal vez solo quede una de nosotras en pie cuando esto acabe. Lo sé. No és habitual que una superproducció augmenti la recaptació en la seva segona setmana més que en la primera, però això és el que ha aconseguit l'Odissea. La pel·lícula del Christopher Nolan continua liderant la taquilla espanyola i confirma que s'ha convertit en un dels grans fenòmens cinematogràfics de l'any. Així que la teniu una setmana més aquí, al Cinema Ribes. Después de años de guerra, nadie podía interponerse entre mis hombres. Y
Més enllà de l'espectacular resultat a la taquilla, l'Odissea també ha destacat per la manera com s'ha rodat. Christopher Nolan va completar el rodatge 9 dies abans del previst, una fita poc habitual en una producció d'aquestes dimensions. Per evitar filtracions, tot el projecte es va desenvolupar sota el nom en clau El Comte d'en Charlie, mentre que IMAX va arribar a dissenyar una nova generació de càmeres més petites i silencioses expressament per fer possible aquesta pel·lícula. Una preparació tan precisa que, segons ha explicat Tom Holland, Nolan fins i tot va arribar a completar en un sol dia escenes que inicialment estaven planificades per rodar-se en 2. Com acostuma a passar amb les grans obres de Christopher Nolan, serà el temps qui dictarà sentència, però el debat ja està damunt la taula. És l'Odissea la millor pel·lícula de la seva carrera? Prométeme que regresarás. ¿Y si no puedo? Aquesta és una resposta que cap crític o crítica pot donar per vosaltres. Així que, si encara no l'heu vista, al Cinema Ribes en teniu una altra oportunitat. I aquesta setmana, al Cinema La Bòbila de les Roquetes, doble programació i ben diferent. D'una banda, Minions and Monster, gran producció d'animació pensada pels petits i petites de la casa i per tota la família en general. A Hollywood, les noves estrelles de la pantalla platejada han canviat la indústria cinematogràfica per sempre. Des de la seva estrena, Minions and Monsters ja supera els 410 milions de dòlars de recaptació mundial i s'ha mantingut entre les pel·lícules més vistes de l'estiu. Piñata, carbonara, lasagna. Aquesta nova aventura trasllada els Minions al Hollywood dels anys 20 i està plena de picades d'ullet als orígens al cinema, amb referències a figures com Charles Chaplin o Buster Keaton i als grans monstres clàssics. Precisament aquest homenatge al cinema mut i als pioners del setè art és un dels aspectes que més ha valorat la crítica des de la seva estrena. Gloria, aleluia! Maca un movie de Minions con monstres! Yachi, onigiri! I per l'altra banda, una de ben diferent que continua aguantant el cinema. Hi ha pel·lícules que expliquen una història i n'hi ha d'altres que són només el punt de partida. És el cas de Viatge al País dels Blancs, basada en la vida d'Ousmane Umar, i avui descobrirem què hi ha darrere d'aquest relat i com continua molts anys després. Us ho pregunteu vosaltres, quan veieu algú dormint al carrer? Penseu com han arribat fins aquí? No ho penseu, perquè la resposta és massa dura. 5 anys va durar la travessia des de Ghana fins a Barcelona d'Ousmane Umar, travessant tot el desert del Sàhara, sobrevivint a les màfies i veient morir molts dels seus companys abans d'arribar a Europa. Una història de supervivència, però també d'esperança. Mene omo akasa, omo si enye dinkra. Abuche kwan wa paun. Devi, ye bit me draga this way America could be so. And if you call Libya, e kwan wa kra. Me o say ye trapu no. Yen, ko pese me no ko. Si emi no ko bibi antimi si. Ye bit ya boy ho. Libya kwan si hu paun. O ka say mi papa. Fisede papa kania no kre. Al costat del debutant Benjamí Adams, la pel·lícula compta amb Emma Vilarassau, una de les actrius més reconegudes del panorama català. El seu personatge representa l'acollida i solidaritat que Ousmane Umar va trobar en arribar a Catalunya. ¿Hablas castellano? Castellano? Spanish? No, sorry. Me, Ousmane. Nombre Ousmane. Sí. I've been living in the streets for months now, and I have the feeling that you can help me. Ai, no ho sé, és que no sé què dius, no... Okay, sorry. No, home, no te'n vagis, home. Pel director Dani Sancho, el gran repte era fugir dels tòpics sobre la migració i posar el focus en la persona que hi ha darrere de cada història. De fet, el mateix Ousmane Umar participa en la pel·lícula interpretant-se a si mateix en l'etapa adulta, reforçant encara més el vincle entre la ficció i la realitat. Jo t'estimo. Ets el meu fill, Ousmane. És una de les millors decisions que he pres a la vida. Amb tots vosaltres, Ousmane Umar! Però la història no s'acaba quan s'encenen els llums del cinema. L'any 2012, Ousmane Umar va fundar l'ONG Nasco Feeding Minds amb un objectiu molt clar: evitar que els altres joves hagin de jugar-se la vida com ell. A través de l'educació i de la formació digital,
l'entitat treballa perquè els joves de Ghana puguin construir el seu futur sense haver d'abandonar el seu país ni la seva família. Solo este año 2024, 10.400 personas murieron intentando llegar a España. Mientras estás viendo este vídeo, muchos otros lo están intentando. Lo que yo quiero es que esas personas tengan oportunidades en su país y no tengan que hacer este viaje. Aquesta ONG crea aules d'informàtica en escoles rurals de Ghana, forma els alumnes en competències digitals i impulsa oportunitats educatives perquè puguin construir el seu futur sense haver d'emigrar abandonant el seu país i les seves famílies, demostrant que la inversió en educació pot obrir camins molt més segurs que qualsevol travessia. Formar a los jóvenes e incluso ofrecer puestos de trabajo en remoto para clientes internacionales. No totes les grans històries duren 2 hores, algunes s'expliquen en només uns minuts. El dissabte 8 d'agost a les 10 de la nit, aquí al Museu de Maricel, a Sitges, al Racó de la Calma, acollirà una sessió especial de curtmetratges a la fresca. L'entrada, completament gratuïta. Però, això sí, molt important, cal fer reserva prèvia. Un dels grans atractius de la ballada serà la projecció d'Ángulo Muerto, amb el que el director sitgetà Cristian Beteta va guanyar el Premi Goya al millor curtmetratge de ficció. Vas a ver lo quieras o no. Si así reaccionas aunque sea tarde. Quiero seguir con mi vida. Y dejar de pensar en él. Estela i Ramon han travessat una separació i el suïcidi d'Hugo, el seu únic fill amb tan sols 13 anys, després de patir assetjament escolar. Quan Estela obté un vídeo gravat pels agressors del seu fill, creu que ha arribat el moment de tenir una conversa amb Ramon. Mentre descobreixen la realitat de l'ocorregut amb Hugo, tractaran d'esclarir si podrien haver-ho evitat i si van estar a l'altura com a pares. Inevitable no recordar el moment de rebre el Goya millor curtmetratge de ficció 2026 pel sitgetà Cristian Beteta. Ángulo Muerto. Un curt que podreu gaudir juntament amb una selecció de curtmetratges que es van poder veure al Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, aquí a Sitges. Una oportunitat per descobrir alguna de les propostes més destacades que han passat pel Festival de Cinema Fantàstic més prestigiós del món. Recordeu, dissabte 8 d'agost, entrada gratuïta, però, important, haureu de reservar prèviament. Ángulo Muerto, interpretado magistralmente por Eva Llorach y por Carlos Santos, que no está, es una reflexión sobre el acoso escolar. Una tiranía cruel e invisible que aterroriza a muchos de nuestros hijos en sus propios colegios e institutos. Una tiranía que debemos combatir entre todos, y quisiera repetir la palabra entre todos, sin muros ni divisiones, con eficacia, con determinación y con amor al prójimo. Para terminar, quisiera que nuestro director Cristian pusiera el punto y final a estos agradecimientos con una dedicatoria muy especial. Sí, muy ràpido. Bruno, això és per tu, fill meu, t'estimo, per tot el temps que no puc compartir amb tu, perquè aquesta professió fa que hagi de marxar molt de casa. Moltes gràcies. Gràcies, mamá, por ese videoclub que me nutrió de cine y cine. Esto es por ti y viva el cine. Gràcies a todos. I ara sí, ens acomiadem amb aquestes paraules que el premiat director va compartir amb nosaltres durant l'entrevista que va concedir aquí mateix, al Canal Blau. Però el primer que et diria és que va ser molt emocionant perquè és un premi molt prestigiós, bueno, el premi més prestigiós que hi ha en l'àmbit nacional, i guanyar-ho sent tan jove, no? Amb 33 anys, pues, suposa algo molt positiu per la meva carrera. I res, jo me'n recordo quan van dir Ángulo Muerto, aquell moment sí que de tant en tant ve al cap i va ser molt emocionant. I fins aquí, com us dic sempre, per consultar els horaris i els preus de la cartellera a la comarca, mireu les webs de totes les sales o consulteu l'Instagram, @blaucinema, on podreu contactar amb mi directament. Com dèiem al començament del programa, molts ànims i tota la força i el coratge del món a totes les famílies que estan patint l'efecte terrible del foc i sobretot a tots els herois i heroïnes que lluiten per salvar el nostre planeta del canvi climàtic i les seves conseqüències. S'acomiada des del Canal Blau aquest qui us ha parlat, l'Antonio del Valle. Me'n vaig a gaudir d'una bona passejada, una de les més conegudes de la comarca des de Sitges fins a Vilanova i la Geltrú, seguint tot el litoral. Recordeu que ens veiem el pròxim divendres i sobretot recordeu i gaudiu del cinema i la cultura, que són el mateix.